Plantadeta, defensa el mitger dels blaus, Fèlix perfecte també, la jugada de bot i volea, la torna, jugada defensiva per a que Jesús acabi rematant el 15, no senyor, perquè León va buscar la careta i a fer 15. Està aplaudint tot el món, no veig a ningú que no aplaudisca el 15 que acaba de fer el León. Perfecte, magistral. Ha medit tots els temps. Mira, ahí es col·loca perfectament el rebot i com la juguen, no és que la juguen a la tregua de manera perfecta, sí. Aquesta pilota ahí és impossible de tornar. Veig com la pilota ha anat impossible de tornar. Estem en viu. Sí senyor, tornem al viu, 15 net, blaus, a l'aire Jesús, la demana l'escaleter dels blaus, se li queda curta ara, no? Sí senyor, ha passat. Ahí va la rata. No, estava Álvaro preguntant-li. El Chuche l'ha donat 15, però en tots els respectes i consideració pense que el Chuche en este cas no ha estat massa encertat, perquè la pilota ha tardat una eternitat, diguem, en donar la parada. No estan acostumats els jugadors. Però en tot cas, el 15 cau de la part dels blaus. I sempre s'ha d'esperar a que a lo mejor. Efectivament, sempre s'ha d'esperar. En aquest cas els jugadors, jo penso que també s'han confiat. Aquesta pilota anava menjant calç, pràcticament a un dit de la muralla, la tornada bé Álvaro. Fèlix, estan ara canviats de lloc, León i Fèlix, i ara la pilota que els ha dit a rojos. 15 i 30, encara favorable blaus. Pedrito. Allà va Pedrito, que a mi aquest nom havia de ser feridor, des de la pedra, Pedrito. Petrus. Sí senyor. I està parada a l'altura del 7. Jesús. Ahí estan discutint un poquet. Sí, no sé que estaven raonant. Álvaro, ben defensat pel mitger de Denia. Jesús, que ha hagut de recular, també la llança a l'escala. La pilota ara que va directament ahí entre el públic a l'escala està parada. I la jugarà de nou Jesús. Demanant el vistiplau. I ara no. Les caigudes d'escala estan jugant avui molt bé per part de tots. I a més estem assistint molt a una jugada sempre espectacular, que és jugar de votant i pegant, o de vot i volea. I serà perquè com no juguen els punters, els mitgers han d'utilitzar tots tipus de recursos. Perquè aquesta pilota que cau normalment s'hi pot la para el punter quan són 3. Ara la pilota que es queda curta, llançada per León. Van encès les pilotes i és normal. Aquesta pilota li bota un poc més del que toca a León i li salva, diguem, la seva posició. Per això l'erra. Bueno, vali 30 rojos, oportunitat de nou per dominar en el marcador Álvaro i Jesús. S'havien avançat en el primer joc de la partida, però després l'havien capgirat els blaus. Anem a veure si ho aprofiten o León aconseguís parar això. De moment no, rebota col per el barrer de Genovés. A Jesús ara la pilota queria dir perquè se n'anava pel corredor, però ha colpejat a la tela metàl·lica que protegís i ha tornat, ha fet joc. Fèlix, rebota col per a Álvaro. Està seguríssim Álvaro. Sí, no n'erra pràcticament ni una. I ara la pilota que va a l'escala està parada al 9,5, des d'ahir sí que la jugarà Álvaro. Álvaro té un avantatge a l'hora de restar i és que té tanta facilitat per a jugar de volea que està esperant la de volea i sempre té les esquenes cobertes, diguem, en aquesta facilitat que té de jugar de volea. Ha estat molt bé, Fèlix. I ara per fer-nos quedar mal, evidentment res. Però la vista tan clara. Sí. L'ha demanat, fins i tot s'ha hagut d'apartar quasi Jesús. A 2 de 9. No, més igualtat impossible. Està molt bé la partida i com que el qui perd se'n va a casa, ningú vol perdre, estan jugant cada 15, està jugant sense tota la intensitat. Que bé, Jesús ara. Medideta. I evidentment l'espectacle fins ara en això de jugar parelles i probablement en un trinquet d'aquestes característiques
és més intens, diguem-ne. Podem disfrutar més de tota la varietat de cols que té un mitger. El 30 s'ha fet a Edau, que se li havia complicat a León, però que ha aconseguit resoldre-la, apretant ara. Ara canvia, ara ha volgut canviar de direcció la pilota, l'ha intentat primer buscant l'escala i ara l'ha vista més fàcil, buscant la dreta dels rivals, però l'ha errada. A 2 estem de nou i se l'ha fet a Edau. Serà difícil fer això, serà difícil. Ho fa León. Sí, senyor. I la pilota aquí ràpida, però la controla bé el jugador de Genovés. Està ara canvia de posició amb l'esquerra, col defensiu de Fèlix, cap a l'escala. I ara a veure-les vindre. Ahí estan col·locats ja defensant la llotgeta, el mitger i el rest més pràcticament en la frontal del Dau. Es fa el silenci al trinquet de Genovés. La salva bé Jesús. Carchote s'ha enganyat ara, ha colpejat a Fèlix. La pilota, vali 30 rojos de nou. Bueno, esta pilota l'ha jugada Álvaro també. Amb intenció. Sí, estava molt ben jugada, però ahí un per l'altre, no sé què ha passat. Tenim val per als rojos. Es lamenta León, sap que és important este joc, no perdre'l perquè les oportunitats s'esgoten. Ui, ara Álvaro, quina pilota ha tornat. I ja Fèlix portava molt de verí, buscava la careta i està el mitger dels blaus apretant de valent, sí, rebota col per a León, que la busca i la troba cremant corda. I estan els aplaudiments per a este últim gran 15 de León. Mira. A 2. Ell està animant el seu company, l'ha eixit perfecte, una jugada que se l'havia complicat. I estem de nou en viu. La feta de Dau de León per davant, sempre que pot. Jesús la parada, que és el que tenia que fer, com en esta ocasió. Una vegada més a la pilota de bot i volea per a Fèlix. No, això és un error un poquet infantil de Jesús. Segurament Álvaro la tenia inclús més fàcil per intentar espentar cara d'ella la pilota. El jugador que se fa enrere és difícil que pugui fer-li mal a una pilota, no? Este fins ara és el joc més competit de tota la partida. Allà va León, gran colp, no ha pogut passar-la Jesús, 15 per als blaus. I salven el joc. Sí senyor, 30 per 25. Arriben a l'equador del seu marcador en cas de que guanyaren la partida al fons. Com ha costat, eh? Avui tenim precisament un molt bon aficionat a la pilota. El que passa és que jo me crec que és un poc parcial, perquè és d'ací del poble. Toni, què tal? Bona nit. Bona nit. Ara, tècnicament, perquè a més tu tens molt gavor en el joc de la pilota així en el poble, jugues molt. Com estàs veient la partida? Farem un anàlisi objectiu, eh? Home, està molt interessant. La partida, el primer es decantava per als rojos, després per als blaus, les travesses estan molt igualades. Pues, jo crec que serà la final d'esta partida serà qui més aguanta el joc. I dient que era sabatera, Toni? Sí. Molt bé, gràcies. Anem a continuar el joc en directe, en viu. Sí senyor, perquè ha començat ja el sisè joc d'esta partida. La pilota que la jugarà rebota col per a Álvaro, que ara busca la careta, clavat ahí un gancho quasi Fèlix, però l'ha tornat. Molt bé, León, molt bé. Aquesta pilota que ve cap a nosaltres i Alberto Soldado, que ha estat a punt de tornar. Sí. Carchoter. Sí senyor, està en forma. L'ha errado totalment. Ha pegat No, home, no, que havia quedat vostè molt bé. Tenien ganes de veure. 15 net. Seria anat aquesta pilota de Jesús, 15 net blaus. Feta de Dau per davant, o sigui, no. Va Álvaro, que no deixa ni que botis les pilotes que clarament podien anar fora. Sí, Álvaro sap que està jugant-se un joc importantíssim per a ell. No pot perdre aquesta oportunitat de guanyar el joc al Dau. I està entrant-li per davant contínuament. Entra ja el motor dièsel, ha començat ja a funcionar, o és un poc... o queden dos jocs? Ja està al màxim rendiment. No pot perdre més temps ja. Perquè ell és conscient també d'això.
Està parada, ara sí. Senyora,